tal? Com estan? Molt bon diumenge. Estem a punt de començar una nova setmana que vindrà marcada per contrastos tèrmics i també per tipus de temps diferents. Serà una muntanya russa perquè d'un dia per l'altre variaran molt les temperatures, tant les nocturnes com les diurnes, i també variarà molt a l'estat del cel. Ara mateix ho intentem explicar tant en el pronòstic a curt termini com també després a l'abans del pronòstic que recorrerem el que queda de setmana. De moment, aquest dilluns toca calor al migdia, vents del sud-oest, grans clarianes i molta suavitat. Pugen molt les temperatures, tant les nocturnes com les diurnes, perquè aquesta pròxima matinada ja bufarà una mica de corrent, de fluxa de l'oest i del sud-oest, que impossibilitarà que faci fred, que pugui glaçar. Per tant, nit molt suau, sobretot a Santa Pau i a Batet de la Serra, mínimes de 10 graus. No farà gens de fred aquesta pròxima nit, i les màximes, aquests vents de Garbí, l'estabilitat, la massa d'aire més aviat suau que tindrem, podrà fer enfilar els termòmetres fins als 23 graus. O sigui, doncs, dilluns de núvols retinguts, de barra de ponent a la serra transversal, de nebulositat estancada vessant en aquests sectors, zones altes sobretot de la Vall d'en Bas, és on aquesta barra de ponent pot ser més persistent, on aquests núvols baixos poden ser més presents, que de tant en tant poden afectar fins a la zona centre, a Plana d'Olot, també poden haver alguns núvols a Bianya, a Riu d'Aura, a Pallerols i a les Planes d'Hostoles. La massa d'aire arriba eixuta i els vents del sud-oest ressequen els núvols, per tant, arriba, pràcticament no arriben a la Baixa Garrotxa, com a molt se'n formen alguns núvols, alguns de prims que deixen el cel lleugerament enteranyinat, però cel molt clar cap a Santa Pau, zona volcànica, tot el curs del riu Fluvià, Alta Garrotxa, Besalú i zones pròximes. Com dèiem, dia ventós, sobretot a prop de la serra transversal, zones altes el vent pot superar els 40 a 50 km per hora. A la resta notarem vent, notarem brisa, notarem que fa aire, però serà un aire que arribarà suau a mesura que va baixant per la Plana d'Olot i pel curs del riu Fluvià. El més destacat de demà són les temperatures. Les mínimes pugen clarament i desapareixen les glaçades en conjunt. Oix, que pot quedar reserat, sí que pot arribar als 0 graus de mínima, però observin, 11 graus a Santa Pau, 10 a Besalú, 6 a Olot, 6 a les Planes d'Hostoles, no gens de fred, són temperatures mínimes no gaire fredes, més aviat suaus per l'època de l'any, sobretot, com dèiem, a Santa Pau i a Batet de la Serra. Però observi les màximes, 23 a Besalú, 23 a Santa Pau, 22 a Bianya, 21 graus sovintejaran a Vall d'en Bas, a Olot, a les Planes d'Hostoles, a Sant Joan les Fonts, en definitiva, pràcticament màniga curta a les hores centrals de la jornada, però insisteixo, no se'n refin perquè dimarts cauen un altre cop les temperatures. A la resta de comarques de Girona, dilluns de vents del sud-oest, molta suavitat, especialment a les comarques empordaneses al curs del riu Fluvià. Aquests vents del sud-oest arriben eixuts i arriben rescalfats en aquests sectors, màximes que podrien superar els 20-22 graus en aquests indrets que els estem explicant, però en canvi tindrem més núvols, tindrem un temps més variable a la Cerdanya, al Ripollès, al sud de la Costa Brava, Osona, també la selva marítima, nuvolositat variable en aquests sectors amb poca possibilitat de precipitació. Temperatures mínimes que pugen, es redueixen les glaçades, temperatures màximes que, ja dèiem, poden superar amb escreix els 20 graus a molts indrets. L'abans de pronòstic, dimarts, cauen entre 8 i 10 graus, les temperatures, farà més fred, res a veure amb la suavitat que pronostiquem per demà, i a més, hi ha més risc que pugui ploure, sobretot a mesura que avanci la tarda, ruixats i pluges que poden ser generals. Dimecres es mantindrà aquestes temperatures a ratlla, que vol dir normals per l'època, no estem anunciant fredurades, estem anunciant normalització tèrmica, perquè demà les temperatures seran superiors a les normals, dimecres variable, i dijous Sant Tornem-hi, muntanya russa cap amunt, temperatures màximes que tornaran a fregar els 20 graus, amb un temps força plàcid, amb núvols prims, amb cel enteranyinat, nuvolositat que pot deixar el cel més variable, més blanquinós cap a la Vall d'en Bas. En definitiva, garbuix i muntanya russa, tant pel que fa als valors tèrmics, a les temperatures, com també a l'estat del cel de cara als pròxims dies. Ho anirem seguint. Moltíssimes gràcies per ser-hi, per acompanyar-nos un dia més. Bona setmana i fins demà.